aquest any és la segona vegada que ha guanyat el Campionat de Catalunya, no? Com funciona això? En quina especialitat, com va això? Que jo ja no me'n recordo. Ja veureu a la revista del Poble, que surt un escrit ja amb una mica que explica quin és el funcionament. Doncs és el mateix que sempre s'ha seguit, vull dir, és una cursa muntanya que tu jugues tot a una carta, on es presenten tots els equips de totes les entitats excursionistes a Catalunya que tenen un equip de muntanya, és a dir, hi ha cap a 25 o 30 equips, i bueno, es presenta tot a una cursa, et presentes amb tots els millors corredors i puntuen els 4 millors resultats masculins i els 2 femenins. Nosaltres al Callús tenim un equip fort que ja es va guanyar fa 2 anys el Campionat de Catalunya i aquest any hem anat a casa de Berga, els Mountain Runners, que justament s'esqueia amb la Marató de Berga. I clar, què va passar? Doncs que la Marató et limita una mica el ser tan llarga, doncs que els equips tinguin tants corredors bons com per poder assistir a aquest campionat i guanyar-lo, no? Bé, nosaltres amb el Callús teníem la presència d'en Just i la Laia, que la Laia aquest any ha fet una temporada excel·lent, ha guanyat quasi bé tot allà on s'ha presentat i a més ens va guanyar, la Marató de Berga. Després, bueno, la segona noia també va importar molt, eh? Les noies fan molt. Sí, quantes en participen? O és el mateix nombre de nois i de noies? Participaven 3 dones, perquè puntuen 2, sempre per tenir una reserva que no falli alguna, que es pugui fer mal corrent o alguna cosa. Però corren totes 3? O corren només 3. L'equip està format de 10, però puntuen els 4 millors homes i les 2 millors dones. Uh-huh. I clar, tens de tenir el marge de 3 dones per si una es fa mal i no pot acabar, puguis puntuar l'equip. I crec que la Laia va fer primera i la Iolanda quarta. Però la peça clau en si va ser la Iolanda, vull dir, l'arribada de la Iolanda, que anava molt més ajustada amb les altres corredores, que era allà on teníem a dir ai, però no, al final va anar bé, el Just va fer segon, i en segon posició d'equip vaig puntuar jo, i l'Adrià Jiménez i el Carles Miralla van ser els 4 a puntuar. A quina posició veu quedar els nois? Els nois va ser, hòstia, ara no t'ho sabria dir, el Just segon, jo vuitè, el 13 així i el 17, més o menys. I després arribem als altres que no puntuàvem, que era jo i més corredors, 5 o 6 corredors més. I aquí també feu això d'entrar en reserves o no? Bueno, no puntues, però també treus punts als altres equips, perquè poder el que fa 15 puntua, però si és el 17 i no puntues, però clar, treus punts als altres, als rivals també, que també és important la gent que no entra a l'equip, però que pot treure punts als altres. Tots, al final, tots col·laboren amb alguna cosa. Bueno, després d'això, ara que aquest any es presenta el Campionat d'Espanya de Clubs, que és el mateix que el de Catalunya, però a nivell estatal, per sort es fa aquí a Montseny, vull dir, no ens haurem de desplaçar gaire lluny. El 9-N, i el 9-N per i anem, casualitat. Sí, per casualitat serà el 9-N. I a més, bueno, tenim l'equip molt, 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 molt fort, amb un fitxatge estrella d'última hora, de Pere Aurell, i el tema està en... Perdona, en que, bueno, d'on és aquest, en Pere Aurell? És de Matadepera, és un company de la selecció catalana, que a Berga no va poder assistir perquè va tindre un crio i tal i qual, però bueno, al Montseny sí que hi serà a totes, i bueno, tenim un equip fort, però estem a l'espera del 9-N. Vull dir, quan tot és tan maco, sempre hi ha alguna cosa que falla, i si ens fan treballar els Mossos d'Esquadra, doncs dels 4 bons, dos són Mossos, quina casualitat, eh? Molt temps per entrenar. I bueno, ho tenim tot per fer un molt bon resultat, però en cas que els Mossos hagin de treballar, aquest resultat s'esvairà i ens anirem fora del podi, quasi bé segurament, perquè hi ha equips molt, molt forts de Galícia, València, bueno, de tot arreu d'Espanya. Avui el Milloret es reunirà aquí al Montseny el dia 9 de novembre. Però hi veia possibilitats, no? Amb l'equip en si, amb l'equip al complet, jo veig la possibilitat d'un podi quasi bé assegurat. Ara, no, assegurat sempre que no hi hagi cap incident. No, esclar. Si som tots, tenim un equip fort per estar allà. Ara, què passarà? No ho sé, ja veurem. Escolta, Miquel, també he sentit a dir que tenim una campiona de no sé quantes coses per aquí. Com va això? Bueno, sí, campiona d'Espanya, de curses de muntanya, campiona de Catalunya, de curses de muntanya, i després va anar amb la selecció espanyola a la cursa, bueno, al campionat del món, i va quedar desena. És la Laia Andreu, i és el segon any que corren nosaltres. I d'Europa de regates de neu? Bueno, campiona d'Europa de regates de neu, setena vegada consecutiva. Campiona de Catalunya de clubs, efectivament. També, i bueno, és la...
I perquè l'any té pocs caps de setmana, perquè si no, sí, seria terrible, eh? I bueno, a part de totes les curses populars que, de la comarca, que pràcticament la, totes que va guanya, si no hi ha res estrany. Per exemple, pots trobar malament algun dia, però 80% o 90% de les curses que fa les guanya. Bueno, doncs esperem algun dia veure-la per aquí TV Callús, eh? Sí, home, quan vulgueu l'entrevista està assegurada.